Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica i avui tornem a saludar el nostre company, Albert Pasqual. Què tal, Albert? Molt bé, Sílvia, què tal? Bé, comencem amb aquesta fotografia impactant, impressionant, com sempre, les del nostre company Emilio Zaragoza sobre justament la tempesta d'esta nit, que ho diem, va deixar sense llum a tot el poble de Tivenys. A tot el poble de Tivenys, sí, sí. I déu-n'hi-do quines llampegades van haver al llarg de totes les Terres de l'Ebre, en una tempesta que va travessar les comarques del sud de Tarragona i que va deixar imatges també com aquestes, per exemple, des de la Pobla de Massaluca. De fet, a la Terra Alta van caure 7 litres per metre quadrat a Batea, 2,5 a Gandesa o 1 litre per metre quadrat al municipi d'Horta de Sant Joan. També imatges de Maria Frasneda, en aquest cas des de l'Ametlla de Mar, a l'Ametlla de Mar, on van caure gairebé 2 litres, 1 litre i mig al Perelló, 2 a l'Aldea o 1 litre a la zona d'Aldover. I finalment acabem a Deltebre, al cor del Delta, en aquestes imatges també de Joel Durà. Precipitacions acompanyades, això sí, de llamps. I avui, això sí, ambient assolellat, pocs núvols, alguns al davant de la costa del Baix Ebre, també del Baix Camp, però en general bastanta estabilitat. I això sí, ho veurem en la següent imatge, el que tenim és esta calitja, de nou, que torna a donar-nos este cel una miqueta enterbolit, i això sí, en un dia molt xafugós i de temperatures ben altes. Ho veiem a continuació en les temperatures, les mínimes i les màximes, on destaquem, per exemple, la mínima al Parc Natural dels Ports, 24 graus esta nit, a 1.055 metres, per 33 graus i mig de màxima, almenys fins a les 2 de la tarda. 38 i mig destaca la màxima de Vinebre, de nou avui, un dia on cal prendre precaucions. Avui, en principi, serà finalment el dia més calorós d'este nou episodi de calor que estem tenint. Ja de cara a la jornada de demà, parlarem en general d'ambient assolellat a les quatre comarques i durant tota la jornada, vents variables de caràcter fluix pel matí, per la tarda girant la component sud en marejol. Les temperatures mínimes baixaran lleugerament, les màximes es mantindran i atenció a l'índex UV, que serà de nou al conjunt de les Terres de l'Ebre. I ja si veiem les temperatures, per demà esperem màximes de 38 graus de nou al nord de la Ribera d'Ebre, entre 35 i 36 punts centrals de la Vall de l'Ebre i a la costa entre 30 i 31, les mínimes que estarien entre 19 i 22 graus. I l'avanç de previsió per als pròxims dies ens parla d'un cap de setmana d'inestabilitat, vents que ho farien de la component sud-sud-est, unes temperatures que, per Móra d'Ebre, això sí, seran força altes el cap de setmana, entre 35 i 36, de cada la setmana que ve sembla que les màximes es moderaran una mica. Per tant, aquesta onada de calor té el pic avui, demà encara arrastrarem i dissabte, però ja anirà a menjar a partir del diumenge, no? Exacte. Gràcies, Albert. Avui, si te sembla, justament a l'informatiu de fa uns dies, parlàvem de les tortugues careta, que havien posat nius, en este cas, a Sant Jaume d'Enveja, a la platja del Serrallo, i avui tenim esta imatge ja aneclosionat de l'ou. Ja han eclosionat de l'ou. Acabem en unes boniques imatges sobre això. Anem a veure. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. Amb aquestes entranyables imatges. Acabem, tornem demà a la mateixa hora. Gràcies, com sempre, pel seu temps.